Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Martorell està de celebració. La gent gran s'ha reunit a Can Oliveres per fer la trobada del dinar de la gent gran. Enguany, més que trobada... Oh, però bé, amb molta il·lusió i amb il·lusió de que la gent ho passi bé, ara que per fi doncs, hem deixat enrere la mascareta i ens podem tornar doncs, a juntar. Un homenatge necessari i més que merescut. Jo sempre dic el mateix, jo no seria qui soc sense els meus pares i cap de nosaltres seríem el que som, ni aquesta societat seria com és sense els nostres pares i els nostres avis. Per tant, retre'ls homenatge jo crec que és el mínim que podem fer. Un reconeixement a aquelles persones... Que pitjor ho han passat, perquè la gent gran han estat els més castigats, tant si han passat la malaltia com si no, perquè al final també són els que, tancats, també han estat més sols que mai. Vull dir. Des de l'Ajuntament s'ha decidit esperar a veure l'evolució de la pandèmia per continuar amb el dinar. Fins que no va ser definitiu el fet de treure la mascareta, no ens hem plantejat seriosament el tirar-ho endavant, que això fa relativament poc. Més de 1.200 avis i àvies de Martorell que després de dinar a la Fideuà, botifarra amb patates i postres, podran fer més activitats. Sinó que després hi ha ball a la Nau 2 i jo crec que ho disfrutaran com l'última edició que ho vam fer, que va ser molt participada i que la veritat que van disfrutar molt, que va ser la del 2019. Un dinar de gent gran merescut, amb ganes de gaudir-lo i, per fi, sense restriccions. Moltes felicitats a la nostra gent gran.